ara. Llavors, jo diria, el que necessitem és que es venguin cotxes, no sé, poden haver mides fiscals, mides d'ajut, mides financeres, no ho sé, però realment ara les previsions de ventes que s'estan barallant de cara a l'any que ve són substancialment més baixes que les d'aquest any, no només a Espanya sinó a la globalitat del mercat europeu. Sobre això s'estan d'alguna manera comprometent les produccions de l'any que ve. Això suporta una capacitat de treball més baixa i això és el que estem en aquests moments. Realment 2 anys amb aquesta indústria, no només pel cotxe elèctric sinó en general, sembla un plaç molt curt, no? Seria sorprenent realment que amb un plaç tan curt com de 2 anys tinguéssim unes realitats d'una dimensió tal que poguessin subsanar el problema, no? A mi em sembla un plaç extremadament curt, perquè amb la indústria en general 2 anys és molt poc temps, ja per inclús per un model tradicional o per uns canvis tradicionals. Per un canvi com aquest, que realment té uns elements d'incertesa, que necessita molta prova i error, necessites provar, a veure què falla, què tal i qual, home, a priori sembla un plaç molt curt, però insisteixo, també hi ha molta cosa que no sabem d'aquest tema. Els futuribles o les previsions de requeriments en temes mitjambientals a mig plaç són molt alts. Són molt alts a nivell de la Unió Europea i s'aniran estenent i els fabricants se tindran que ajustar amb això. I amb el cas de les... Bueno, doncs...